Se sent una festa a la llunyania. Sempre hi ha una festa a algun lloc. Una festa a la qual no ens han convidat o una festa a la qual no volem assistir. A vegades els astres s'alineen i aquella festa és exactament la festa que estaves esperant. Ho veieu? Darrere dels arbres, allà hi ha la festa. En les manades, cada llop té un paper específic i la cooperació és indispensable per l'èxit col·lectiu. Si hi ha molta vida a prop, les manades es fan grans. Si falta el menjar, les manades es redueixen. Quan tot és àrid, quan tot s'ha perdut, pot quedar una manada de dos. Mai no en diríem parella. És una manada